Yo me acabo de sentir de la generación S, R, P. O sea, este museo, yo he alucinado, ese de las fotografías y todo eso, yo no sabía que existía. Yo soy guía turístico, entonces claro, no tengo el conocimiento de investigación que tienen ellos. Yo hablo desde la visión del turista que viene, lo que busca, lo que me pide. Y a mí alguien que va a ese museo no me pide, está claro. No le interesa para nada lo que yo pueda explicarle de donde sea. Pero yo una pregunta que tengo, ya empiezo y luego hablamos si acaso, es esta gente que viene, estos millennials que vienen a Barcelona a sacar fotos de street art, a sacarse la fotografía ellos mismos con cualquier cosa que salga, no van a la Sagrada Familia, no se acercan a ella. Yo creo que toda esta gente que, este 57% que comentabas, que busca experiencias, va a ver la cosa, el objeto, ese lugar donde hay que ir. Es más, muchos de los monumentos actuales, hasta el monasterio de Montserrat, tiene un Twitter, muy divertido, por cierto, con un community manager muy divertido, para que la gente vaya. O sea, los monumentos son conscientes de eso, son conscientes de que la gente hoy en día los encuentra por internet, aunque no sea algo tan novedoso como el pop-up. Jo no m'he preparat cap discurs així en general, perquè com que no sabia què diria ningú, doncs he anat prenent així algunes notetes. I bueno, aquest any del turisme cultural és fantàstic tenir aquesta jornada i que ens hagueu convidat, moltes gràcies. Perquè fins al dia d'avui cap guia doncs havia participat en una d'aquestes jornades i estem molt contents d'assistir com a GICAT. I doncs, parlant de museus, de les maquetes, de visites guiades, perquè ara hem estat parlant molt de museologia, però qui explica un discurs, aquest relat que deia la Irina, no? Qui explica els guies? Tenim unes audioguies que són molt bones. Això de l'assistent del visitant, Manel, que has dit, acompanyant virtual del museu, m'ho has d'explicar perquè no sé ni què és. Després explica, sí, sisplau, perquè realment, per mi, o sigui, la millor manera d'entendre un lloc és amb una persona que t'ho explica. Tu pots tenir una reconstrucció d'un lloc, pots tenir unes ulleres virtuals on tu passeges per un lloc i parles amb la gent, però jo crec que la gent, part de l'experiència que busca, és veure algú amb qui parlar, amb qui preguntar, i està molt bé parlar amb una persona que vivia a Ullastret, però també fa falta parlar, o volen parlar amb gent que viu avui en dia i que pot explicar moltes coses. Jo reconec que a Ullastret encara no hi he anat, em fa molta vergonya reconèixer-ho, encara no hi he anat. D'acord? Falta grossa, a més a més. Però considero que tot el que és físic és important, però no és vital. Doncs, per exemple, si Ullastret no existís com a patrimoni, no hauríem fet la realitat virtual, si és una cosa important. El patrimoni és molt important perquè ens llença a la resta de coses. Com deia la Caroline, si hi ha un objecte, aquest objecte ens ajuda a explicar alguna cosa. Si no hi ha el lloc, el patrimoni, la resta no serveix de res. I una cosa que a mi m'agrada molt com a idea és que no sé si coneixen les coves d'Altamira. Altamira cada dia sorteja que 20-30 persones puguin entrar a les coves originals, però la resta de gent té una reproducció preciosa dins el museu on pot veure el que és Altamira. Què ens pot ajudar la realitat virtual o una còpia, un parc d'atraccions que comentàvem abans? Doncs que la gent pugui gaudir de llocs protegits, de llocs on ja no es pot trepitjar, com Stonehenge, per exemple, i aquí sí, pots sentir-te allà enmig amb unes ulleres virtuals. Però personalment un lloc que existeix, que és real, s'ha de trepitjar. És més, crec que la gent el vol trepitjar. És que si moguéssim les piràmides d'Egipte a Barcelona, la gent aniria a veure-les? Home, sí, aniria a veure com grans que són. Però la gent voldria anar a Egipte, perquè les piràmides d'Egipte no és un edifici, i prou, és un entorn, és el lloc on s'han construït. I si algú no hi ha estat, doncs jo vaig al·lucinar perquè des d'un restaurant del Cairo es veuen. Jo creia que estaven al mig del no res i no estan molt a prop. Llavors, l'entorn fa molt. I un parc d'atraccions, una reproducció, unes ulleres, doncs no són el mateix. Un videojoc no és el mateix. Un videojoc puc jugar-hi des de casa. I jo crec que la gent que li interessa el patrimoni vol anar al lloc. Bueno, i estan venint gent de tot el món a visitar. Per què? Perquè interessa anar al lloc. Llavors, també la Carolina ha dit al principi, l'objecte té un valor perquè té una antiguitat. Per una gran part del món, el seu país va començar fa 100 anys, o fa 150 anys. Quan els dius aquest objecte té 2.000 anys,
ostres, 2.000 anys, espera't, això al meu país... Evidentment el seu país existia, ja hi vivia gent, però la gent dels Estats Units, de Canadà, d'Austràlia, quan dius aquest edifici no és molt nou, només té 150 anys, riuen. És que el meu país té 150 anys. D'acord? Doncs aquest objecte és molt important perquè ens permet explicar moltes altres coses. I una cosa que deia el senyor Richards és que avui en dia se m'ha anat, tenia la punta de la llengua i se m'ha anat. I amb el bé que m'estava quedant tot. Bueno, ja hi tornaré, ja hi tornem, ja vindré al cap, perquè ho tenia a la punta de la llengua. Llavors, el tema de les maquetes dels museus. Les maquetes són molt importants. No sé si han visitat alguna vegada el Palau del Tinell, a la plaça del Rei, o si han anat a Tarragona de visita. Aquelles maquetes que hi ha allà són molt importants. Una realitat virtual te la posaràs i veuràs que hi ha una pujada, però amb una maqueta pots veure aquella pujada i després pots anar-la a caminar. Llavors, són coses que es retroalimenten, però el patrimoni és el principi de tot, és l'inici. I doncs, si el fet de tenir realitat virtual fa que el patrimoni perdi força, la gent segueix anant al Louvre a fer fotos de la Gioconda. Eh? La Gioconda la podem veure a casa, baixes a internet, la veus, però no, anem al Louvre a veure-la. I anem a veure el David de Miquel Àngel, i anem a veure moltes coses. L'objecte, el lloc, és important. I la podem interpretar de moltes maneres per atraure gent. Veient l'exemple que posava la Irina, doncs hem de fer que anar a un museu on fer la cultura sigui trending topic. O sigui, anem, que la gent vingui al museu i fem que un museu que tinguem avui en dia, un patrimoni, la gent pugui fer fotos divertides i úniques. Perquè amb unes escultures de xalets gegants està molt bé, però si tens el Coliseu a darrere o tens una sala de família o tens Ullastret, també es pot fer que això sigui interessant. I es pot fer amb les activitats pràctiques, disfressant-se, fent joieria, però tot això ha d'anar a les xarxes. I com deien, jo crec que ja s'està fent en gran part. Jo no vaig fer preguntes, anem així. Vinga, va, contesteu. Deixeu un comentari i ja està, una mica, si em permeteu contestar a mi mateix les meves preguntes. No? D'alguna manera, quan el jaciment arqueològic, jo crec que, i sóc arqueòleg i museòleg, per tant sé de què parlo una mica, les restes arqueològiques, sense una interpretació, és difícil de pair, i això ho veu sovint, que la gent veu unes restes arqueològiques i pot interpretar el que és un sol edifici com 4 o 5 cases. No, no, és un sol edifici, però ho té difícil d'entendre. Per tant, al jaciment arqueològic li cal interpretació, això és obvi. Quan al museu, tinc claríssim, tot i que sóc crític, té períodes de crisi als museus, però sempre els museus han sabut trobar la solució i donar respostes als reptes del seu temps. I això, ja la mort del museu la preconitzaven al segle XIX, i al segle XXI hi són, i jo crec que a finals del segle XXI encara hi seran. Per tant, sí que crec que això, i després una cosa també referent a la que ha dit en Greg, i això també hi crec, que la gent que accedeix a la cultura són de la cultura 0.0, de l'1.0, 2.0 i 3.0. Per tant, tot això es troba en la visita, no? Una mica és això. Després, si vols, ja, Manel, a tu mateix. Espera, ja m'he retrobat, ja m'he retrobat. A veure, doncs, experiències que jo he tingut, per exemple. Vaig tenir un grup una vegada, que eren geògrafs, que venien del Regne Unit, i anàvem a veure el Parc Güell, i anàvem a veure la Gaudí Experience. No sé si la coneixeu, d'acord? És un cinema molt xulo que et tiren aigua a la cara, i bueno, és molt interactiu. I bueno, vam fer la Gaudí Experience i vam anar al Parc Güell, però no teníem entrades pel Parc Güell. I els estudiants, que tenien uns 20-25 anys, van dir, no entrem? No, però la Gaudí Experience ja heu vist això, deia la professora. I jo deia, ja, però és que estem a les portes del Parc Güell i no entrarem. I els nois van quedar molt decebuts. I a partir d'aquell any, la professora va decidir agafar les entrades del Parc Güell i no fer la Gaudí Experience. La Gaudí Experience és molt divertit, està molt bé, però no et treu que tu vulguis anar i trepitjar el lloc, i veure el lloc, i veure el drac de prop. Tocar-lo no, però veure'l de prop sí. Doncs això són coses que són importants, que la realitat virtual ho és, però no és tot. I després hi ha l'exemple de Buitaull, per exemple. Buitaull tenim un mapping preciós que farà que la gent vagi al museu. I la gent que va al museu pot acabar anant a Buitaull. Són coses que es retroalimenten i podem fer que la gent vagi a molts més llocs només en un lloc, explicant
via realitat virtual, fent un tastet del que hi ha en el lloc original del que estem portant aquest objecte del museu. Vinga, Manel, ara sí. A veure si sóc capaç d'ordenar, perquè clar, surten tants temes que és complicat. Començaré amb una cosa que has dit, Agnès, sobre que no hi ha res com un guia. Això ja ho deia el Tilden, el pare de la interpretació, deia que mai existirà cap dispositiu tecnològic que ho pugui fer millor que un guia. Clar, ell no havia conegut els iPhones, el Tilden, ni moltes altres coses tecnològiques que van venir després, no? Jo estic segur que si ell visqués ara ho faria servir sense cap dubte, no? Perquè el que sí que és cert és que no hi ha cap, o sigui, una experiència deliciosa és anar a un lloc, tenir un guia que t'ho expliqui i que aquell guia ho faci bé. Ara, no hi ha una experiència més terrible que anar a un lloc, tenir un guia i que el guia sigui horrorós. Que això també passa. Perquè clar, quan parlem dels guies només parlem dels guies bons. I clar, jo he viscut situacions realment terrorífiques, no? Allò de dir, hosti, sisplau, que s'acabi la visita perquè em fa vergonya marxar a mitja llocs. I per altra banda, al contrari, allò, experiències increïbles, no? Tant de guies professionals com de gent que sense ser professional són capaços de, no sé si recordant un avi que ens va ensenyar al museu que hi havia al Puig de la Bauma, allà prop de Sant Llorenç del Munt. Ostres, aquella visita que em va fer aquell avi, clar, aquell senyor, totes les eines que hi havia allà les havia fet servir. Que li havies d'explicar, no? Ho sabia tot absolutament sobre allò. I jo el que volia dir això és que jo penso que una visita guiada és de fet, jo diria que és el primer que un ha de fer quan comença a posar en valor un lloc. Jo, de fet, quan a llocs que he treballat, que estàvem començant, el primer era organitzar visites guiades per ensenyar allò. Ho vaig fer a Peralada, al meu poble, per exemple, de que ningú, la gent es passegés pel poble i no s'enterés de res, vam dir tu, anem a posar visites guiades, anem a ensenyar-li la gent al poble i d'allò, mica en mica, doncs ara tenen un museu, diguéssim, no? Que va anar sortint. Però és el que dic, no? Que no sempre disposes dels guies, ni de la possibilitat de tenir guies, ni de que els guies estiguin ben formats. Llavors també hi ha tota una sèrie de dispositius que ens han vingut a ajudar i que són útils, no? Llavors això ens porta a això de, que m'ha interessat molt això que deies, Irina, d'aquest museu per Instagramers. Clar, jo penso que una cosa porti el nom de museu, la fa museu? Em pregunto, eh? I a lo millor, com que no sóc millennial... La meva resposta és no, eh? Ja. No, però jo la meva d'entrada també, però com que jo no sóc millennial, penso, clar, no siguis... ara no em surt la paraula. Bueno, se me'n surt una, però no és la que vull fer servir. I aleshores dic ostres, clar, que és un museu? I això se'm porta... jo tinc clar que són els museus, més o menys, no? Penso que ho tinc clar. I més que què són els museus, a mi el que em preocupa és per què serveixen els museus. Quina és la seva funció? Perquè els museus, amb la forma del museu ha anat canviant en els anys, tot i que hi ha moltes coses que es mantenen, però el que sí que ha anat canviant amb els anys és la funció del museu. No perquè hagi deixat de fer coses, perquè els museus, en principi, diguéssim que el seu objectiu prioritari era la conservació del passat, després se li va afegir a partir doncs, de la nova museologia també aquest component més social i més educatiu. I jo penso que ara, vinculat al que és aquest turisme 3.0, aquesta època on la gent viatja molt més que mai perquè els viatges són més baratos, perquè la gent té més cultura, perquè la gent té ganes de descobrir el món, o sigui, una de les coses que m'ha encantat del que ha explicat el Greg Richards és que, ostres, els turistes ja no són turistes, són persones. No? És a dir, perquè durant molt temps els turistes eren com una cosa, un ésser estrany i jo sempre els havia vist com un usuari més del museu que té unes necessitats especials d'idioma, a lo millor de context, etc. No? Però, ostres, el que se li ha anat al Sant del Cel era allò, el que anava a dir. Ah, no, ja està. Aleshores, el que jo volia dir, que el que és per mi important és el paper que fa el museu. I jo penso que en aquest món del que estem descrivint, on les tecnologies, les xarxes socials tenen un pes molt evident, jo penso i que tot això té molt a veure amb aquesta necessitat de crear relats nous, diferents, més atractius, té a veure amb una nova funció que no sé si de manera conscient o inconscient li estem donant al museu, i que per mi és la que marcarà, és la clau de volta
del futur de la museografia i de la museologia i del patrimoni, que és la funció de fer dels museus els llocs on t'ensenyen a gaudir del patrimoni. És a dir, ja no són només els llocs que conserven, ja no són només els llocs que eduquen, sinó que sobretot són els llocs on la seva missió és ensenyar a la gent a gaudir de patrimoni, perquè no hi ha cap lloc al món que es dediqui això, a aquesta funció. I aquesta funció és fonamental, perquè aquesta funció té molt a veure amb el que deia el Dilden també, no? Que a través de la interpretació afavoreixes el coneixement dels llocs, a través del coneixement afavoreixes l'estima dels llocs i a través de l'estima fomentes la conservació i la preservació dels llocs. Si no hi ha aquesta cadena, llavors quina és la institució més ben preparada al món per dedicar-se a això? Ostres, els museus, és que és claríssim, no? Llavors aquesta funció nova del museu és fonamental, perquè el que no pot ser és que només la gent que treballem en el patrimoni ens dediquem a conservar el patrimoni. És a dir, o convertim a tothom en agents actius d'aquesta tasca, o si no la tasca aquesta, que és una tasca que és gegantina, que és preservar el llegat de la humanitat a les generacions futures. Sembla una broma dir-ho, però és la realitat. Si no ho fem implicant a la gent, ostres, ho tenim molt, molt difícil. I el museu és aquest lloc on es pot fer això, perquè és la institució més ben preparada que existeix per fer això. I això vol dir que els museus ja poder no només tenen prou en curar de la seva col·lecció, de la col·lecció que és de la seva propietat, sinó del territori on estan implantats, del tema en el que treballen. I això també el que em porta a mi a veure és que hem estat parlant de públics, no? Clar, ens trobem amb aquests romàntics, no? que només volen anar a veure coses que no estan interpretades, no? que n'hi ha. Però després hi ha molta altra gent que el que vol és que viure experiències interessants. Tu abans parlaves de que els turistes joves volen viure experiències. I és com anar al museu no és una experiència? Doncs si no és una experiència, anar al museu amb alguns estem equivocant, perquè al final una visita a un museu també hauria de ser una experiència. Diferent a altres, perquè el que jo sí que penso és que tants caps, tants barrets, és a dir, que, ostres, gustos, com deia el Castillo, per a gustos colores, no? És a dir, que, ostres, activitats, gustos de la gent, n'hi ha molts. I el que sí que la tecnologia ens facilita avui en dia en el món del patrimoni dels museus és d'oferir moltes experiències diferents dintre dels museus. Jo crec que tot és una experiència, el que falta és que sigui positiva. Clar, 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 clar. Però això mateix, però és que també és una experiència, sí que ho és. I llavors, jo quan vaig començar a dedicar-me a això, quan fèiem projectes de museus, començaves treballant sobre la col·lecció, sobre el patrimoni, i al final de tot acabaves parlant dels públics. Clar, jo ara, quan treballo amb l'àmbit dels museus, el primer que faig és preguntar-me qui serà l'usuari d'aquell museu i quines necessitats tindrà. Perquè a la col·lecció ja m'encarregaré que estigui ben cuidada, ben conservada. De fet, d'això ja s'encarreguen els professionals normalment que hi ha a les institucions on treballem. Llavors hem de començar, jo penso, i això sí que aquí tenim molt a aprendre del món anglosaxó, que ells això ho han tingut clar des del principi, és a dir, ells el tema del públic l'han considerat. En canvi, per nosaltres el públic és com... Vale, ara ja tinc els àmbits pensats, ja sé la història que explicaré, ara a veure quins públics tindrem, no? I anem a fer la campanya de màrqueting per vendre'ls. Clar, no es tracta només de fer màrqueting. Abans quan parlàvem d'autenticitat o no autenticitat, no? Que no sé qui ho comentava, el Greg Richards, no? Deia, què és autèntic? No? Què és autèntic? Doncs jo diria que autèntic és allò que no necessita màrqueting perquè t'ho venguin. No sé, i ara potser estic siguent molt exagerat. És a dir, autèntic és allò que és. I un museu pot ser molt autèntic, també. Jo per això deia, jo penso també que un dels elements que pot fer que l'objecte sigui vàlid i d'això és el que dona el testimoni d'autenticitat. I potser autenticitat, una definició podria ser la que dones tu. Després una altra cosa que també crec, que sobretot en jaciments arqueològics i altres elements, necessita la gent que li faci un visual per tenir una experiència positiva, com era la vida i les formes de vida i la realitat en aquell moment concret que representa aquella resta. Per tant, en aquest sentit sí que és una experiència positiva tot el que s'ha fet ara, per exemple, el criptopòrtic d'Empúries, el màping de Sant Climent de Taüll, etcètera, totes aquestes coses, jo crec que són experiències positives i són coses pensades, diguem, per l'usuari, pel turista, pel visitant. Ara
ara li passo a la Irina. El fil d'això que deies, en l'àmbit de l'arqueologia, realment una de les coses, inclús els arqueòlegs quan treballem, jo també vinc d'aquest món, quan estàs fent una excavació, el primer que et preocupa és entendre físicament què és allò que estàs excavant, no? Si estàs en una vila, si estàs en un... És a dir, què és allò on tu estàs treballant. Aleshores, moltes vegades la gent que li agrada anar a veure ruïnes antigues sense interpretar és perquè segurament estan veient una piràmide maia allà al mig del Yucatán, és a dir, que ja la veuen. Ara, si en lloc de la piràmide maia al Yucatán tens les termes de Guissona, hòstia, estàs fotut, perquè per imaginar les termes de Guissona has de ser arqueòleg i haver llegit sobre les termes de Guissona. Exacte, i haver llegit, perquè siguin arqueòleg sol no n'hi ha prou. Aleshores, el tema de la representació és fonamental realment a l'àmbit de l'arqueologia. I, de fet, això no és una cosa recent. I ara, un dels exemples que portava abans per comentar és el cas de Jorvik. Jorvik, que per molta gent que ens dediquem a l'àmbit del patrimoni, el Jorvik Viking Center, no sé si el coneixeu, si n'heu sentit parlar, per molta gent que ens dediquem al patrimoni, ostres, va ser un referent durant molt de temps, perquè va marcar un plantejament, una estructura de descoberta de jaciment arqueològic molt interessant, no? És a dir, que primer et feien una immersió en el món arqueològic que havien descobert i després t'explicaven coses. Jorvik era un jaciment d'època vikinga de la ciutat de York, que quan es va trobar va ser super interessant, es va fer una excavació que en aquella època que començava l'arqueologia urbana va ser també un referent, van trobar un jaciment que estava en una torbera, que això vol dir que es conservaven molt bé tots els vestigis orgànics, fustes, teixits, coprolits, etc. No? Però en canvi, a nivell d'estructura construïda, ostres, pràcticament no hi havia res, hi havia forats de pal, és a dir, que era una... Havien trobat una ciutat vikinga, però si tu no ets arqueòleg, allò era impossible que ho entenguessis. Llavors el que van fer va ser una reconstrucció de la ciutat amb escenografies, amb maquetes, que el que et feia era submergir-te dintre del món aquell. O sigui, t'ensenyaven tot el que ells havien descobert, van fer moltíssims estudis, no?, de fauna, de teixits, de tot. El que t'ensenyaven era, ostres, com era un carrer d'una ciutat vikinga, no? Clar, aquella gent fa servir maniquins per fer això. A nosaltres aquí al Mediterrani l'ús del maniquí sempre ens ha provocat, però en canvi el món anglosaxó no tenen vergonya i realment són super eficaços com a eina d'interpretació. Però clar, si els fa servir bé, perquè si els fa servir com estan al castell de Gardeny, doncs llavors no. No sé si coneixeu el castell de Gardeny, però el castell de Gardeny és un castell templer que està a Lleida, que es va posar en valor en el seu moment i es va omplir d'escenografies. Però clar, dintre d'un castell trobes l'escenografia d'una tenda del desert dels templers. I dius, a veure, perdona, què fa una tenda del desert dintre d'un castell de Lleida, diguéssim, no? És a dir, el maniquí per si sol no és ni bo ni és dolent. El recurs no és ni bo ni és dolent. El que és bo o dolent, i enteneu-me que amb dolent al que em refereixo, és la història que estàs explicant, no? I si tu fas servir maniquís per il·lustrar que tu saps com vestien aquella gent, de quin color eren les prendes que portaven, de quin material estaven fabricades. Ara, si fas servir aquest recurs del maniquí per omplir un castell, és a dir, tens un castell templer que en lloc d'ensenyar el castell el fa servir com a contenidor per ensenyar escenografies més o menys ben fetes, diguéssim. Perdona. Sí, estoy de acuerdo con todos los ponentes. No tenemos debate. ¿Y por qué no hay debate? La respuesta es muy sencilla. Hago otra referencia a Greg Richards. Aquí estamos, todos somos de generaciones distintas y aquí estamos todos mezclados, ¿no? Y cómo consumimos cultura también lo consumimos de maneras distintas. Por lo tanto, lo de la referencia que hacía Agnes a la Sagrada Familia, al objeto, la importancia del objeto, el lugar, es cierto. Es importante para un tipo de turistas que sí que quieren visitar, reconocer el monumento y el guía, el papel de guía, obviamente es fundamental. Buen storytelling es lo importante para comunicar los valores de cualquier tipo de patrimonio.
Pero ¿cómo se visita este monumento? Los Instagramers, ¿no? Los Instagramers, los millennials, a lo mejor sí que van a visitar, sí que para ellos también es importante Sagrada Familia, pero ¿cómo van a visitar? Seguramente lo visitan de otra manera. A lo mejor harán una ruta con Pokémon, ¿por qué no? O una ruta con street art, museum, ¿no? Otras formas de ver cultura, otras formas de consumir. Y lo más importante para mí era de la ponencia de Greg Richard, era la tabla que nos enseñaba, el gráfico nos enseñaba que diferentes culturas suman, no excluimos las experiencias. Es decir, y si yo voy al museo y no sé si es el museo de helado, porque yo soy Instagramer, vivo esta cultura y para mí es importante el acto creativo, estar dentro de este museo, hacer una obra con mis amigos, con mi pareja, colgar en Instagram. Esto no quiere decir que no voy a visitar y no voy a disfrutar Sagrada Familia. Por lo tanto, podemos hablar de diversidad de discursos, diversidad de formas de ver el patrimonio, consumirlo, disfrutarlo. Y yo creo que esta es la gran ventaja que tenemos en el siglo XXI. El papel del museo. Manel ha hablado de papel. Yo también he preparado una reflexión sobre el papel del museo y obviamente la más fundamental, la que todos estamos de acuerdo, estamos acostumbrados al papel de transmitir el conocimiento. Y hay muchos museos, miles de museos en el mundo que lo hacen. Pero hay otro tipo de museo que nacen ahora, hace poco, que transmiten otras cosas. Transmite sensaciones, intriga, hace preguntas, inquietudes para saber más. Y genera experiencias que den las ganas buscar más conocimiento, a lo mejor no dentro del museo, mejor fuera, en la calle. El ejemplo que tengo a manos que me acompaña aquí es el Museo Mori, que seguramente conocéis por mucha publicidad que se hizo hace poco en todas redes sociales. Es Mori Building Digital Art Museum. Es un museo que se inauguró en Japón en junio de este año y son 10.000 metros cuadrados de arte digital. Es el único museo del arte digital en el mundo, 10.000 metros cuadrados. Este museo no tiene ningún objeto, como el Museo de Helado. Todos sus espacios son instalaciones, obras de arte, artísticas virtuales. Y lo que hacen estos museos, los autores de este museo, lo que buscan es fomentar la participación de los espectadores, que los turistas, visitantes, se convierten en protagonistas. Y lo interesante de esta obra, que no simplemente visitas este museo y te emociona, te genera pues un placer artístico, pues también es importante que no solo depende de ti, sino los demás. Es una obra, es una instalación para hacer en grupo, ¿no? Cualquier espectador influye a esta obra. Entonces no es espectador, es participante de la obra. Este es el concepto, el fenómeno de cambios de valores del museo, dentro del museo. ¿Quién transmite este museo? No hay objetos. Pues a lo mejor no transmite conocimiento, pero sí que transmite nuevas sensaciones, nuevas maneras de ver a ti en este mundo, de sentirte, de relacionarte con los demás. Y es un museo, obviamente, hecho a medida para los millennials, Instagramers, y si buscamos en YouTube los vídeos, veremos que hay muchos japoneses que entran ahí
y están disfrutando todas las instalaciones y participan activamente en todas, en 10.000 metros. Pues no sé si alguien... Sí, com anem justos de temps, si tu anés, fas una intervenció i després jo aniria a les preguntes que ens han passat del públic i responeu a les preguntes del públic. Sobre, bueno, per al·lusions sobre lo dels mals guies, sí, n'hi ha, però per això l'AGICAT es va crear i tenim cursos de reciclatge, estem esperant amb candeletes tenir el nou decret de guies de Catalunya perquè el reciclatge sigui la part important de que la gent que sigui guia tingui un reciclatge i bueno, no tots serem fantàstics i meravellosos, però no n'hi haurà d'horrorosos. Això és incontrolable, bueno, perquè som tots persones, som tots diferents i també hi ha molt tipus de gent diferent. L'important del guia en part, que no sé si l'Apple en té perquè hi ha els iPhones, jo no en tinc, doncs és que s'adapta a la persona, tu estàs explicant i vas veient i vas adaptant el discurs a la persona que tens davant, una cosa que potser l'iPhone ho pot fer, però normalment és més complicat. I últim ja, sobre teatralització, que això crec que no n'hem parlat gaire, crec que és una forma d'obrir portes al patrimoni. A Tarragona fan unes jornades de patrimoni, a Badalona també, on la gent es disfressa, on tenim gladiadors, i això doncs, ajuda que la gent entri en contacte amb un patrimoni que si no, no coneixeria i que a la llarga, doncs, amb sort, si són gent que li interessa, doncs, acabi assistint i anant a visitar aquest patrimoni que si no fos per aquestes teatralitzacions doncs, potser no coneixeria o no aniria.